Doncs ara que ja anem tenint clars molts conceptes, cal tenir al cap que molts aviadors, com eren els germans Wright, no es van enlairar ni aconseguir les seves fites si no haguessin comès errors i après d'ells. O si, com hem comentat al principi, altres persones no haguessin provat una i altra vegada amb perseverància i resiliència. Sí, i és que la millor manera d'aprendre és analitzant tots els factors. I en aquest sentit les dades ens hi ajuden. Estem en un món canviant dia a dia i les dades ho són tot. I no només cal analitzar les dades amb els factors d'èxit, sinó també mirar-les des de totes les seves vessants, inclús les de fracàs, per aprendre d'elles i millorar dia a dia. I en relació amb el que comenta el Lluís, per poder aprendre i corregir la nostra manera d'actuar és indispensable disposar de dades. Les bones decisions són aquelles que estan contrastades amb la informació de què disposem. La propera ponència ens aportarà llum al respecte i es titula EDA Analítica Open Source per l'Administració Pública. Els ponents en aquest cas són en Jesús Gómez, tècnic informàtic de l'Ajuntament de Rubí, i Juanjo Hortilles, fundador de Hortilles. Endavant, Jesús. Hola, bon dia. Doncs avui, com ben comentaven, venim a presentar el projecte Enterprise Data Analytics. És un projecte en el que l'Ajuntament de Rubí ha col·laborat aportant la seva experiència en dades per generar i crear una eina feta a mida de les necessitats analítiques de l'administració pública. Ara donem... Com han dit abans també, el meu nom és Jesús, soc part de l'equip de BI. A l'equip de BI hi ha més persones, com el Carlos Molina, que ara no està aquí, i m'acompanya Juanjo Hortilles, que és el creador de l'eina analítica que avui presentem i és el fundador de l'empresa que dona suport als projectes d'anàlisi de dades de l'Ajuntament de Rubí. Rubí és una població, és un municipi de 80.000 habitants del Vallès Occidental. Està fent una gran feina amb la inclusió social i també per donar visibilitat a la diversitat funcional i està totalment compromès amb l'eficiència energètica. Però tenint en compte el moment tecnològic en el que estem vivint, en el que tots estem connectats, generant dades constantment, Rubí també són 80.000 oportunitats de conèixer millor les necessitats de les famílies. I com podem fer això? Doncs analitzant les dades que té l'administració pública amb eines analítiques com la que avui presentem. Ara farem un salt i us ensenyarem a on hem arribat i el camí que hem seguit. Com veieu, a la nostra trajectòria ja fa molt de temps que estem treballant amb dades i és el 2015 quan va ser el punt d'inflexió. Va ser un moment en què a l'Ajuntament es van adonar a informàtica que les eines que tenien en aquell moment no donaven l'abast suficient per encabir o donar resposta a les necessitats de consumir dades dels serveis i d'analitzar-les. Llavors vam fer un estudi de mercat i d'eines de business intelligent i llavors vam prendre la decisió d'implantar la plataforma open source Pentaho. I aquesta plataforma, el primer que vam fer va ser amb el Carlos Molina una feina d'analitzar tots els orígens de dades per aglutinar-los en un data warehouse. Això és molt important perquè tots els ajuntaments tenim moltes fonts de dades i necessitem creuar aquesta informació. I el data warehouse ens aporta aquest potencial. I el Pentaho és la capa que hi ha per sobre que ens ajuda a donar visibilitat. I el que té Pentaho és un portal web que tots els usuaris de l'Ajuntament poden entrar i poden anar al recurs o a l'àmbit d'informació que volen consumir. Estem molt satisfets de l'arquitectura que ja teníem muntada en aquell moment, però nosaltres sempre hem estat interessats en conèixer més opcions per anar complementant la nostra arquitectura i per aquest motiu, com molts ajuntaments, també hem fet diferents projectes o experiències amb Power BI, ClipView, Tableau, que ja el coneixeu. Però mai en cap d'aquests casos hem estat al 100% còmodes, per següents motius. Primer, les llicències. En molts casos aquests productes ens obliguen a pagar unes llicències amb un cost elevat. Després, que també ens estaven obligant en molts casos a pujar aquestes dades al núvol i nosaltres les volem a la nostra casa.
I després la complexitat, perquè són eines que són molt genèriques. Al ser genèriques, doncs, això implica més complexitat i no la podem donar a qualsevol usuari de l'Ajuntament. Necessiten una formació i una especialització per poder explotar aquelles dades. I per nosaltres això tampoc ens agradava. Però teníem la sort que estàvem treballant en el projecte EDA i el 2021, aquest any, ja hem tingut una versió estable, una versió molt funcional i que cobria totes les nostres necessitats, i vam fer el salt. I va ser sorprenent perquè en realitat va ser la peça que ens faltava a la nostra plataforma. Ens ha dotat de funcionalitats i de flexibilitat i d'agilitat per poder donar resposta a aquesta demanda tan gran de dades. I com és un producte que també és de software lliure, doncs el que ens ha aportat també és que no hem renunciat als nostres principis que vam assolir el 2011, que vam fer el Pla de Migració Software Lliure, i en el qual van decidir això que explicaré ara mateix. Que sempre recolzarem el software lliure. El software lliure és la primera opció que hauria de tenir l'administració pública a l'hora d'implantar un sistema. I per quins motius? Doncs perquè el software lliure et dona independència tecnològica. L'administració pública, quan té el codi font a la seva casa i està protegit amb una llicència de software lliure, doncs té independència del proveïdor. El proveïdor que t'està prestant aquest servei, per algun motiu, pot deixar de donar-te aquest servei. Llavors, el que pots fer és anar al mercat i anar a qualsevol altre proveïdor que sigui especialitzat en aquest llenguatge de programació. Després, què ens aporta el software lliure? El software lliure ens porta seguretat. I ara, en el moment que estem de tants problemes de ciberseguretat, és un punt clau, perquè tu, quan tens el codi font, el pots auditar. Saps el que s'està executant a la teva casa, saps exactament què està succeint amb aquest software. I amb el software privatiu no ho saps. T'has de creure al proveïdor que et diu que fa una cosa al software, però com no pots entrar a l'interior d'aquest programa, no saps el que està fent en realitat. I després, crear riquesa al territori. En aquest cas, és una empresa també d'aquí, de Catalunya, i el software lliure el que ens aporta és això, que fomenta que altres empreses, al ser un codi obert, que puguin participar per anar afegint valor a aquest software. Després, l'altre principi que tenim és que hem de col·laborar sempre en projectes de país. Els ajuntaments no podem anar per lliure. Els projectes de software han d'anar acompanyats de l'AOC o d'altres ajuntaments perquè hem d'optimitzar els nostres recursos per arribar a tenir al final eines que estiguin realment adaptades a les nostres necessitats i aquestes inversions es puguin amortitzar a més llarg temps. I l'altre valor és que, precisament, donar valor a les dades. Les dades que té l'administració pública són molt importants i l'hem de treure profit per millorar la qualitat de vida de les famílies i de la ciutadania. En cap cas hem de deixar que aquestes dades surtin de l'Ajuntament, només en el cas de les dades obertes. I aquí hi haurà moltes tentacions de moltes empreses que voldran accedir a aquestes dades i les voldran treure perquè tenen molt valor. Bé, volíem acabar amb aquesta diapositiva, que és on expliquem què hem aconseguit amb EDA. Estem molt contents amb aquesta eina perquè feia molt de temps que estàvem buscant una cosa semblant i, a més, de software lliure, que ens donés la flexibilitat i que dotés al Departament d'Informàtica l'autonomia de poder donar als usuaris dels serveis una eina que puguin entendre, que sigui fàcil de fer anar i que ens tregui de feines que no ens aporten valor al Departament d'Informàtica, i d'aquesta manera els serveis ja poden treballar una vegada ja tenen accés. El que fem des d'Informàtica és crear l'origen de dades dins de l'eina i a partir d'aquí els creen els seus informes i són totalment autònoms. Després, a Informàtica també ens ha aportat molt de valor perquè ens ha donat molta flexibilitat. Ara mateix estem fent un projecte per fer un seguiment de la contractació menor, de les licitacions i les extrajudicials, i ens ha anat molt bé perquè hem hagut de validar moltes vegades amb els serveis
els indicadors. I amb aquesta eina ha sigut molt àgil i molt ràpid i molt eficient. Estem molt contents d'aquesta experiència. I, per últim, hem tancat el cercle de les dades obertes. Teníem dos problemes o dues coses que encara no havíem acabat de polir. Primer, de cara a la ciutadania, la reutilització de les dades i perquè des de transparència les puguin visualitzar, doncs estàvem fent experiències amb Power BI, però el que comentava abans, no és l'eina. I amb AMEDA podem connectar, estem connectant datasets de l'OC i en un moment tenim fetes les visualitzacions que ara Juanjo us les explicarà. I després un altre punt important que hem aconseguit, que és a nivell intern, les dades obertes no acaben en el moment que tu publiques un dataset. L'administració pública ha d'estar a sobre d'aquests datasets i perquè al final el que hem de garantir és la qualitat d'aquestes dades i podem generar a MEDA indicadors dins de l'Ajuntament perquè els serveis puguin constantment auditar i validar que la qualitat de les dades que s'estan mostrant a la ciutadania són correctes. Al final volíem acabar amb aquesta frase perquè tenim en compte el moment socioeconòmic complicat que estem vivint. És un moment molt especial perquè és on l'administració pública ha de donar la seva millor versió. I com ho pot fer? Doncs ho pot fer col·laborant i treballant en equip. I per aquest motiu us volem convidar que us afegiu a aquest projecte, que treballem junts i al final el podem enriquir entre tots. Ara li donaré pas al meu company. Gràcies, Jesús. Doncs, volem presentar-vos EDA i EDA és una eina d'analítica especialment dissenyada per democratitzar l'accés a les dades. Aquest és l'objectiu d'EDA i aquest objectiu s'assoleix mitjançant els següents punts. Primer, és una eina de codi obert, com bé ha dit el Jesús, i això té moltes implicacions, des de l'auditoria del codi fins a la no existència de llicències d'usuari. Això fa que qualsevol ajuntament, qualsevol organització pugui implantar-ho i fer-ho servir sense cap mena de restricció. EDA és una solució que es pot instal·lar en els teus propis servidors, com han fet a l'Ajuntament de Rubí, o també, si ets un ens petit i no tens recursos o no els vols tenir, doncs es pot tenir també en el cloud. En aquest sentit, és una solució molt assequible i molt propera. EDA és una solució de quilòmetre zero. Això penso que és molt i molt important. Podeu accedir als desenvolupadors. Els desenvolupadors estem aquí, podeu parlar amb nosaltres i podeu transmetre'ns les vostres necessitats. Podeu, com deia Jesús, agrupar-vos diversos i proposar-nos una nova funcionalitat que sigui interessant per a vosaltres. Podeu accedir a l'equip de desenvolupament i prendre les decisions perquè l'eina satisfagui les vostres necessitats. Fent servir aquesta eina, també recolzeu les iniciatives locals. Som una empresa d'aquí de Catalunya i en aquest sentit no fa falta que recordi lo important que és que l'administració pública i les empreses privades col·laborem i ens ajudem mútuament. Finalment, EDA parla català i penso que això és important i interessant i en tots dos sentits. En el sentit literal, que és que EDA està traduït al català, així que podem fer servir aquesta plataforma en la nostra pròpia llengua, i segon, que parlem el mateix idioma. Estem aquí al costat i ens entendrem segur. No som una empresa proveïdora que està vés a saber on, sinó que estem aquí al costat. Ens podem reunir i podem parlar. Finalment, EDA ha estat dissenyada per agilitzar. Com deia Jesús, l'objectiu d'aquesta eina és que sigui molt àgil. Molt àgil pel Departament d'Informàtica perquè automatitza tot el procés de publicació de la informació i molt àgil per als usuaris perquè donant-los una eina que sigui molt senzilla de fer servir i molt entenedora
els estem facilitant que puguin consultar la informació sense haver de fer tot el trànsit de fer una comanda al Departament d'Informàtica, que et facin una modificació, etc. No. En Veda, els usuaris poden accedir a la informació i consultar-la i fer les seves pròpies consultes. Què fa EDA diferent de qualsevol altra eina que pugui estar en el mercat? Doncs, EDA és diferent perquè nosaltres tenim més de 10 anys d'experiència en anàlisi de dades i tenim més de 10 anys prenent requeriments per fer l'eina que considerem que volem. El nostre públic objectiu són administracions públiques, són empreses. El nostre públic objectiu són gent que ha de prendre decisions i que la seva feina és prendre decisions en base a informació. De forma que el nostre objectiu és donar-li l'eina més senzilla de fer servir, però que, a més, sigui la més funcional. Això vol dir que qui fa servir EDA no s'ha d'estar preocupant per com es fa quelcom, sinó del que s'està preocupant és com obtinc aquesta informació, què és aquesta informació que tinc aquí davant i com la puc consultar. El nostre objectiu és donar-te una eina en la que tu et focalitzis en la informació i no pas en l'eina. Donar-te una eina que sigui còmoda i senzilla i, sobretot, entenidora. Està molt bé d'estar explicant coses i parlant sobre l'eina, però potser millor que la veiem. Si voleu, podeu accedir a aquesta demo i podeu reproduir l'exemple que us farem nosaltres ara mateix. L'exemple que farem ara mateix és un exemple que podeu reproduir i si sou ajuntaments i feu servir els serveis de l'AOC, podeu reproduir amb les vostres pròpies dades. El que farem serà analitzar les dades de visites i d'atenció a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Rubí i ho farem a partir de les dades públiques que hi ha publicades al portal de dades obertes de l'AOC. Aleshores, si anem a l'aplicació, doncs podem veure el vídeo. Ara, si anem a aquest vídeo és l'exemple de tot el procés de publicació d'informació a EDA. Com veieu, és una aplicació web en la qual tu pots entrar i tens tots els informes que tens disponibles i que pots fer servir. Publicar un nou origen de dades amb EDA és tan senzill com esteu veient, posar les credencials d'accés a la base de dades i EDA es connectarà a la base de dades de forma automàtica i ens generarà el model de dades de forma automàtica. Nosaltres, administradors, ens hem de preocupar de personalitzar aquest model. Què vol dir? Doncs posar noms i descripcions entenidores per l'usuari. És a dir, que on posa tercer, nosaltres podem posar una descripció que digui un tercer és qualsevol persona que tingui relació amb el nostre ajuntament. Persona o entitat o administració. És qualsevol ens que tingui relació amb nosaltres. Un cop que ja hem fet el nostre model de dades, simplement hem de crear un nou informe. Crear un nou informe és tan senzill com donar-li el botó de crear un nou informe, gran i al mig, donar-li un nom, escollir la font de dades que acabem de crear i aquí tenim un nou llençol per posar nosaltres les nostres consultes. Nosaltres aquí tenim disponible el model de dades que acabem de generar, on tenim tots els camps que nosaltres volem i on jo, usuari, només haig d'escollir els camps que vull. M'haig de preocupar de quina informació vull veure, però no m'haig de preocupar com la vull veure. En aquest cas, estem analitzant el temps d'espera mig dels usuaris de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i ara vull saber quant temps dedicant cada persona que està atenent als ciutadans, quant temps de mitja dedica a cada ciutadà. Veiem que tenim una mitja de temps d'espera de 5 i mig minuts, més o menys, i tenim una mitja de 7 minuts d'atenció. Com veieu, estem fent les consultes que nosaltres volem, estem interactuant amb la informació com nosaltres volem, sense haver-nos de preocupar de com es manipula aquesta informació. Nosaltres simplement consumim la informació. Podem veure
una evolució de les visites a l'atenció al ciutadà. L'aplicació supervisarà en tot moment la nostra activitat i l'aplicació, si veu que estem fent qualsevol consulta que no té massa sentit, doncs ens avisarà i ens advertirà que estem fent coses que no té massa sentit. Torno a dir, l'objectiu de l'aplicació és facilitar-li la vida al màxim als usuaris perquè ells puguin consultar la informació i no s'hagin d'estar preocupant de com han de consultar la informació. L'objectiu és que accedeixin a aquesta informació. Com veieu, la interface d'usuari és molt senzilla, és molt autoexplicativa i és molt àgil de fer servir. Configuro una consulta, escullo els camps que vull fer servir, executo la consulta i, finalment, escullo la visualització que vull per la meva consulta. I res més. No m'haig d'estar preocupant de quins colors, de quin format, de com ha de ser aquella consulta. EDA és una eina de reporting completa. Això vol dir que nosaltres en els nostres informes podem posar panells, que és el que hem estat veient fins ara, podem posar filtres, podem posar altres tipus de recursos. També podem enviar els informes per correu o podem exportar els informes com a imatge per fer-los servir per qualsevol cosa. Com veieu, simplement interactuant amb la interface d'usuari podem anar analitzant les dades i podem veure que els 5 minuts són més o menys estables, podem veure l'evolució de les visites a l'OAC, podem veure com ha caigut en picat l'accés a l'atenció al ciutadà a partir de la pandèmia i podem veure quins són els tràmits que es fan servir més habitualment. Finalment, aquests informes són personalitzables i podem, si volem, canviar les imatges i els colors, etc. Aquest informe que esteu veient que estem realitzant, si el voleu consultar, el podeu veure en viu en aquesta adreça, que és l'informe que acabem de veure. A continuació farem un altre exemple, també amb dades de l'OAC, agafades directament de l'OAC, i en aquest cas no ens connectarem amb una base de dades, sinó que agafarem les dades directament de l'API de l'OAC. Ens adrecem a la pàgina web de l'OAC i simplement agafarem les dades d'allà. Com veieu, estem agafant les dades de l'OAC i anem a fer un nou informe. En aquest cas, l'informe és l'informe d'accidents de trànsit que hi ha a l'Ajuntament de Rubí. Com veieu, simplement ens connectem al web service de l'OAC, generem el model de dades i el personalitzem. Com que aquestes dades estan geolocalitzades, jo li puc dir que aquesta informació està geolocalitzada, que és el que estem fent aquí mateix, dient que latitud i longitud són latitud i longitud, i podem personalitzar els tipus de dades com volem i simplement a partir d'aquí ja podem consultar la informació. Consultar la informació torna a ser tan senzill com fer un nou informe, agafar el model de dades i pintar la informació en el nostre informe. Molt bé. Estem agafant, com deia, latitud i longitud, estem posant número d'accidents per cada ubicació i simplement, un cop que tinc les dades, escullo la visualització que jo vull tenir. Depenent del model de dades que tingui, en la meva consulta podré escollir una visualització o una altra. Com que jo aquí tinc dades georreferenciades, doncs simplement puc agafar el mapa de Rubí i pintar tots els accidents. Com veieu, aquest dataset és un dataset històric i té moltes dades d'accidents i Rubí sembla que sigui una ciutat molt insegura quan realment tampoc no ho és pas tant. Podem, un cop que tenim la informació, analitzar-la i segmentar-la per els diferents criteris que ens proporciona la informació.
De forma que podem veure que els xocs sense sortida de la via són el que acostuma a passar més. Podem veure els tipus d'accidents categoritzats per classe d'accident. També podem veure en quines zones, en quins barris hi ha més accidents, i podem prendre decisions de fer intervencions, que és el que l'usuari realment ha de fer, prendre decisions per fer intervencions en funció de les dades que li proporciona i que, com esteu veient, ell mateix pot consultar i pot consumir i pot fer les seves pròpies hipòtesis i pot respondre a aquestes hipòtesis. De forma que pot prendre les decisions d'una manera molt més àgil, molt més ràpida i sense dependre del Departament d'Informàtica perquè els hi faci qualsevol canvi, qualsevol modificació, qualsevol nova consulta que l'analista hagi de fer, doncs la pot respondre ell mateix, sense cap problema. Aquest informe que esteu veient també es pot filtrar i es pot consumir. Com que em diuen per aquí que anem malament de temps, doncs seguirem endavant i aquest informe que esteu veient aquí ara és l'exemple que... Fins que no acaba el vídeo no puc passar? Gràcies. Doncs aquest informe que estàvem desenvolupant és aquest exemple que esteu veient aquí mateix i que podeu entrar a consumir i veure realment que s'ha fet així. Podeu fer vosaltres mateixos els vostres mateixos informes i podeu experimentar amb l'eina i veure que és tan senzill com acabem de veure. Finalment, volia simplement agrair a l'AOC i a tots vosaltres l'oportunitat d'ensenyar l'eina, d'ensenyar l'experiència que hem tingut amb l'Ajuntament de Rubí i d'ensenyar lo fàcil i senzill que pot arribar a ser i l'avantatge que suposa per l'Ajuntament el poder tenir una eina on puguin consultar informació d'una manera tan dinàmica, tan accessible i tan ràpida. De forma que els usuaris, jo dic que ara tenim dos tipus d'usuaris, els que estan contents perquè tenen accés a la informació i poden consumir la seva informació, i els que estan emprenyats perquè ara han de treballar i han de fer-se els seus propis informes. Abans els demanaven a informàtica i li havíem de fer, i ara ja no tenen aquesta excusa, ja se'ls poden fer ells mateixos. I simplement, res més, donar-vos les gràcies i no sé si tenim alguna pregunta o no, doncs obrim el temps de preguntes. Molt bé, no sé, mentre donem una mica de temps a veure si entra alguna pregunta, tot i que ja em sembla que ens queden 2 minutets, com a molt. A mi m'ha agradat molt el concepte de democratitzar l'accés a les dades. I jo, com a professional de l'àmbit de l'organització de les persones, m'interessa una mica saber tot aquest resultat també és resultat d'una feina prèvia d'identificar dades, de polir-les, hi ha tot un treball previ. M'agradaria saber com va ser, em dirigeixo a tu perquè ets de l'Ajuntament de Rubí, com va ser aquest procés d'endreçar una mica la casa a nivell de dades? Tens tota la raó. La gran feina és la que no es veu, perquè hi ha moltíssima feina darrere i el meu company ho té, és també, és que hem compartit tota aquesta feina de junts i és veritat, primer hi ha una feina d'identificar on està i si tens la sort de que aquestes dades estan en una base de dades relacional, doncs és molt afortunat perquè ja tens molta feina feta, no? Però d'altres entrem en temes que estan treballant encara amb Excel o coses així, no? I aquí sí que vam establir altres mecanismes dins de l'Ajuntament de Rubí i que també tenim una eina de codi obert que fa aquest tipus de migracions. I el que anem és intervenint en els serveis que identifiquen aquestes situacions i els portem a una aplicació ja amb unes funcionalitats concretes i una base de dades. I a partir d'aquí fem l'explotació.
I és el que estem fent a partir d'ara i va molt bé perquè els desenvolupadors fan el programa i tot el tema analític i d'informes el fem des de l'equip de BI. Molt bé, molt bé. Doncs moltes gràcies per ensenyar-nos aquesta eina tan interessant. Moltes gràcies. I no hi ha més preguntes, doncs us emplacem a la propera ponència. Explorem nous territoris i descobrim oportunitats per fer camí cap a un país digital. Obrir noves vies és de valents. Tenim esperit emprenedor i assumim riscos en aquesta aventura de la transformació digital. Per no perdre'ns en la travessia, ens calen bones eines de governança, fulls de ruta compartits i serveis comuns. És un repte enorme, però comptem amb xerpes, com les administracions capdavanteres, que ens ajuden a obrir pas i ens acompanyen en els moments difícils. I és una expedició col·lectiva, sense deixar enrere ningú, on tots sumem. Volem fer el cim junts per assolir serveis més inclusius, propers i oberts. Fem camí cap a un país digital.